La recomanació que fem, des de l'editorial del revés.cat és l'últim llibre que hem publicat, Barcelona, viatge a la perifèria criminal. La gràcia d'aquest llibre és que són 20 relats de 20 autors i hem triat 10 barris de Barcelona. I després, pels amants de la novel·la negra, trobareu molts dels escriptors actuals de novel·la negra, i pels que s'estiguin aficionant a la novel·la negra, doncs conèixer autors com l'Andreu Martín, com el Jordi de Manuel, com el Lluís Llor, com l'Anna Maria Villalonga, Raquel Gámez. Per tant, jo crec que tant pel lector ja més habitual de novel·la negra com pel nou lector, jo crec que és una antologia que val la pena. Recomano La Draga, una novel·la de l'Esperança Camps. És una novel·la negra, d'un negre molt modern, molt agosarat, bastant heterodox. És una novel·la fosca, molt fosca, que passa en una illa sense nom. Tots els indrets no tenen nom propi, és a dir, és illa, és continent, és poble, amb majúscules però sense nom, perquè el seu contingut és un contingut realment universal. El que passa allà, els conflictes que passen allà, poden passar arreu. I a més és una novel·la lingüísticament i estilísticament molt agosarada, perquè l'Esperança Camps escriu d'una manera pròpia, amb una veu única, que només, tal com escriu ella, realment només es pot fer si domines perfectament la llengua, perquè no és fàcil, barrejant molts punts de vista, barrejant moltes persones gramaticals, amb un discurs directe i indirecte també barrejat. Jo la recomano molt perquè és fantàstica. Dits enganxosos, bueno, Rafael Vallbona és un autor molt prolífic. Dits enganxosos tracta de les dificultats del periodisme actual, d'un jove periodista que s'està buscant la vida i amb les dificultats que la direcció periodística i tot això, se'n va a un poble a cobrir una notícia. Llavors allà es troba tota una sèrie de coses brutes, de la corrupció municipal, de l'urbanisme i de tot això que està molt actual. I llavors, a partir d'un mort que troben, comencen a tirar del fil fins que es desvella tota la trama urbanista de malversació de fons que hi ha en aquell municipi, cosa que està una cosa bastant actual.